Eh, com dèiem, eh, tenim amb nosaltres Jaume Senyorente, eh, escriptor, periodista, fundador, president executiu de l'ONG Sonrisas de Bombay. Ell mateix va fundar l'any 2005. Presideix també el Consell Assessor de l'ONG contra la Lepra, HAL, i és patró de la Fundació Corporación Valora. Què tal, com estem, Jaume? Hola, bona nit. Gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. A vosaltres. Eh, que no sé si ets a punt ja de tornar cap a Bombay, no sé exactament. Queden dos, tres dies literals. Molt bé. Literal. Explica'ns què és Sonrises de Bombay. Possiblement molts espectadors ja, ja ho coneguin, però d'altres no. Va néixer gairebé vinculada a la teva persona i als teus viatges, no? Doncs sí, és una entitat que porta ja més de 12 anys treballant contra la pobresa a una de les ciutats amb les zones de barraques més extenses del món, que és Bombay, i que efectivament va néixer a partir d'un viatge de turisme uh -huh. meu, fa, fa 13 anys, on eh, vaig quedar colpit per la situació de, de vulneració no? que viuen els, els ciutadans a Bombai i el darrer dia de viatge vaig conèixer un petit orfenat que està en una situació força difícil i res, vaig tornar a Barcelona, vaig deixar la feina, vaig deixar la, la meva vida aquí i allà porto 13 anys. 13 anys. Escolta'm, eh, per un orfenat eh, que et va colpir eh, i després et va costar dos anys d'anar acompanyat eh, amb escorta, fins i tot? Bé, hem efectivament hem, hem impulsat en aquests anys doncs, projectes d'educació, de, de salut i de desenvolupament socioeconòmic, no? Però en els d'educació, concretament, eh, treballem molt amb la amb la prevenció i durant una època també vam treballar molt al rescat, no? Pensa que eh segons ECPAT Internacional, per exemple, que és una de les entitats, eh, jo diria més prestigi, més fiables quan a, a la lluita contra l'explotació infantil per fins sexuals, eh Bombay ja és un dels primers llocs del món on s'exploten a menors de tot Àsia amb, amb finalitat sexual, no? mm -hmm. amb prostíbuls. Lògicament, per a algunes màfies de, de la ciutat, treballar nosaltres doncs, amb aquests nens, no? diguéssim, ja des de, des de petits, doncs, suposava robar mercaderia, encara ja. que soni molt, molt dur. No? Una amenaça, sou una amenaça. Exacte, menaça. i efectivament, vaig estar doncs, amb amenaces de mort una, una bona època, afortunadament ja no. Ja no. Però bueno, Escolta, eh, els vostres eh, projectes educatius, eh, exactament, si, si concretem, que són 30 parvularis els que teniu ara mateix? Actualment 30 parvularis. Eh, també estem eh, començant a fer molts acords amb, amb escoles públiques. Val a dir que l'educació a l'Índia és només obligatòria i gratuïta entre els 6 i els 14 anys des del 2009. Fins aleshores és molt fort que un país que va ratificar fa més de 70 anys la Declaració Universal de Drets Humans no, no complís amb aquesta part concreta fins al 2009. No? I després d'aquesta franja, dels 14 anys, contem també molts projectes d'educació superior. Jo, sens dubte... De quants nens estem parlant que, que vosaltres tuteleu? Deu... Anualment, uns 1.500. 1.500 anualment. Mm. I això per volar-hi, perdona, que deies, i després sí, tenir el seguiment... d'educació superior, i, i jo penso, cada vegada estic més convençut, no, que l'educació és l'eina que, sens dubte, contribuïa a trencar el cercle viciós de la pobresa en el destí de les seves famílies. No? Educació també val a dir on cal que participi tota la família i tota la comunitat. No serveix de res escolaritzar un nen si no participa en aquell procés tota la família. No? Tots han de ser conscients de la importància que té aquella educació. Clar, perquè estic pensant, dius, no, eh, els grups mafiosos eh, us veien a vosaltres com una, com una amenaça, però potser també algunes famílies, pel tipus d'economia familiar que tenen, també us veuen com una amenaça, perquè aquells nens moltes vegades són justament destinats a captar, a pidular, no? Efectivament, no? A més, hi ha una cosa que això, que xoca moltes persones, que és que a Bombay viure en una barraca pot arribar a costar 300 i 400 euros al mes. Al mes. S'ha de pagar un lloguer. S'ha de pagar un lloguer. S'ha de pagar un lloguer amb una família que els seus ingressos totals al cap del mes són potser 30 euros, no? Com aconsegueixen pagar això? Doncs moltes vegades venent un fill. Venent un fill? Venent un fill, literalment. A una màfia uh -huh. que opera zones com Kamathipura, que és la zona de les llums vermelles de Bombay, on nens són prostituïts amb edat de 3, 4 i 5 anys. No? Perquè aquests eh, centres que tenim vosaltres són també eh, incardinats en aquests barris de barraques, aquests esloms? Sí, estan allà dins i és molt important, a més, que tota la comunitat hi participi. Vull dir, les mestres, les ajudants de les mestres formen part no? de la comunitat i han assumit el lideratge dintre de la zona. És molt important treballar amb la comunitat, no per la comunitat. Uh -huh. uh, sou molt exigents amb la metodologia, amb els estàndards de, de qualitat, tant de mestres com de materials pedagògics? Molt, molt, i crec que cal ser-ho. No? És l'única eina, com et uh, deia abans, que, que tindran per assumir el seu futur, no? per, per afrontar totes les dificultats d'una ciutat com Bombay, que és una megàpolis de més de 20 milions d'habitants, amb no? grans multinacionals. L'educació és l'única cosa que tindran no? per afrontar això. Tu fins i tot vas viure... Eh, o, o vius eh, en aquesta zona, en aquests barris de barraques? Jo vaig viure tres anys en una, en una barraca. Ara, afortunadament, ja visc en un pis normal, un pis normalet, però un pis on, on no se'n va la llum quasi mai, quasi mai. I... I sí, sí que vaig viure, i penso, a més, que va ser un error, eh? A vegades eh, hi ha okay, la concepció... hi viu, viure, però tu ho vas fer per, per, per veure com... Com viuen viu els... No, jo ho vaig fer perquè, literalment, els pocs cèntims que havia estalviat aquí a Barcelona <laughs> per afrontar l'entitat no, Tu vas canviar del tot la teva vida. Tu eres del tot. Periodista, sí. econòmic, vas... a més. periodista... Econòmic. Periodista sí. econòmic vivies bé, no tenies problemes, i de sobte ho deixes tot per... Tot, no? Aleshores, clar, afrontar les primeres despeses del, dels primers projectes i, doncs, efectivament, al principi els, els diners era el que havia estalviat jo, no? I no tenia més remei que viure en una d'aquelles zones, però penso que va ser un error, que podia haver, no sé, demanat cèntims al meu pare, podia haver fet... Perquè hi ha aquesta assumpció aquí a que una persona perquè treballi contra la pobresa ha de viure com un pobre uh -huh. i ha de ser miserable. I com més es fustigui, més bé està treballant. I yeah. això és tan absurd com pensar que un oncòleg ha de patir càncer per ser un bon professional. No? Ningú li cap, li cap al cap una, una idea així. Uh -huh. I penso que la cooperació és exactament igual. No? Un ha d'estar bé per poder donar no, no, als altres. Però no deus anar amb Rolls Royce per l'Índia, no, no? No, no, en absolut, en absolut, ni ganes. Vaig amb Rixow, vaig amb Rixow, que Rick és un tuc-tuc, i, i cada dia trigo més dues hores per, per anar a la feina i després tornar. Home, potser sí que et sortiré més a compte de l'eslam, que, que no. A les afores amb un pis amb electricitat gairebé tot, tot el dia. Escolta, fins i tot aquest primer orfenat, aquell que va ser la causa de, de tot, que ho va desencadenar tot, es finança mateix amb els diners de les matrícules d'una escola del costat. Sí, es va construir una escola al costat i amb les matrícules d'aquella escola es pot autofinançar l'orfenat. Crec que l'autosostenibilitat és bàsica no? en qualsevol projecte. Uh -huh. Feu també eh, tasca pel que fa referència a la salut. La vostra, la vostra ONG, juntament amb l'Hospital Holy Spirit, està donant a terme un programa de diagnòstic, accés al tractament, recolzament i seguiment de nens malalts de càncer, justament, ara que parlàvem d'oncòlegs, no? Sí, a més, a més d'aquest projecte per oncologia infantil, pediàtrica, també comptem amb projectes per malalties infeccioses, hi ha molt dengue, hi ha molta malària, jo mateix he patit dos dengues i una malària en els, en els darrers cinc anys, precisament, i... I val a dir també que Bombay és una de les ciutats amb més matèria fecal, matèria fecal humana, a l'aire a les partícules de l'aire. Això deriva en moltes malalties. Eh, perquè, expliquem-ho bé, eh, aquesta matèria fecal és perquè no hi ha serveis no hi ha accés, sanitaris, no? No, efectivament, no hi ha serveis sanitaris, no hi ha accés a... Bany... No, hi ha, no hi ha sanitaris. Exacte. Hi ha afectacions al carrer a causa de no comptar amb, amb banys, no?, les cases. Algunes zones de barraques tenen banys públics, potser és un bany per cada 500 persones, però, malauradament, també en els darrers anys són uns, un niu de violacions, aquestes zones. Per tant, hi ha moltes persones, de la, sobretot dones, uh -huh. de la zona que prefereixen ni anar en aquest bany per evitar possibles violacions. Sí, ens arriben aquestes notícies de... esgarrifoses de, de violacions col·lectives, no?, mitjans de, de, de transport, a vegades... Eh... És, eh, aquella, aquesta violació concreta, aquestes violacions, eh, van començar a ser públiques, no?, aquí, per exemple, a partir de l'any 2012, d'una violació... Molt, molt mediàtica, que va, va ser mediàtica perquè per primera vegada, moltes persones, molts ciutadans indis, van sortir els carrers i es van rebel·lar i van dir que la Constitució Índia havia de incloure d'alguna manera una protecció major a les, a les víctimes no? uh -huh. d'agressions sexuals. i així es va. Fer. I així es va fer el 2012. Pensa que cada, aproximadament, aproximadament, cada 20 minuts a l'Índia es denuncia una violació es denuncia... Cada 20 minuts. Cada 20 minuts es denuncia. Si comptem que hi ha 3 o 4 vegades més de totes les violacions que no es denuncien, el, el que tenim al cap de l'any és esfereïdor. És, és esgarrifós. Escolta'm, um, un altre gran tema uh, és la lepra, que, uh -huh. que vegades penses des d'aquí, home, però la lepra... Sí, sona de fa molts anys, però encara mateix és una malaltia que ja està estesa. Sí, sí, la lepra es pensa que ja està erradicada, que pertany a no? temps bíblics, quasi sí, bé, no? Bé. I actualment el 70%, segons l'Organització Mundial de la Salut, quasi el 70% dels pacients amb lepra que hi ha en el món estan a l'Índia. Uh -huh. Directament. Escolta'm, uh, tu, uh, ja vas ser seleccionat per la Harvard Kennedy School per realitzar el seu curs de gestió estratègica per líders mundials d'organitzacions no governamentals, de Unidó. No? De Unidó, sí, no ho no sé, no sé. Per venir que... del periodisme econòmic, <laughs> potser, o potser per, per això, no? Eh, no sé si tens un mètode, si hi ha un mètode Sant Llorente que, que digui com s'han de gestionar... Eh, que, que com s'han de gestionar les ONGs? Sí, a veure, per començar, no tinc cap mètode. No? Jo faig el, faig, el que puc, faig el que puc i crec que al cap i a la fi, he estudiat molt en aquests darrers anys, lògicament una de les primeres coses amb les que cal comptar quan s'inicia un projecte en un sector nou és la humilitat, no? De, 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 de lo molt que s'ha de no? I lo molt que encara queda per aprendre. I i jo crec que al final, malgrat molts cursos que he fet, malgrat que Harvard em seleccionés com, no els teus vetos de... són estudiats a universitats i escoles de negoci com i no? sí, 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 2011 sí. va publicar el teu cas, no? Impartit eh, ara mateix a el màster de... Eh, el màsters internacionals. Sí, és. I que tot i la humildat, de nhi do Doncs jo crec, de debò, eh, de debò, que al final el secret de quasi totes les coses és el sentit comú. Uh -huh. És el sentit comú. I el que impera és el sentit comú, de Però, debò. I a més a més aquí també tinc que l'any 2015 vas intervenir amb un discurs a la cerimònia commemorativa del 70è aniversari sí. de les Nacions Unides, sí. davant del seu secretari general, Ban Ki-moon, eh, t'ho hi ha dir, no? Doncs sí, la veritat que em vaig quedar bastant sorprès de que m'ho demanessin I, i bé, vaig fer un discurs, ningú, val a dir, que sempre de vegades m'ho pregunten, ningú em va revisar el discurs, vaig poder dir el que vaig voler, el que vaig voler. I què vas dir? Doncs bàsicament que hem de ser conscients cada vegada més de que no hi ha aquí i allà, no? que som planetaris. I mentre no siguem conscients que som planetaris i que la pobresa és pobresa a l'Índia i és pobresa a a Catalunya, la riquesa riquesa a l'Índia, és riquesa a Catalunya, i que no hi ha ni uns són bons ni els altres dolents, sinó que el món és plural i que som planetaris i tots som companys de planeta, fins que això no s'entengui, pleguem. Uh -huh. uh, és veritat que aquests anys de crisi, molta gent a vegades ha, no és que ho hagi qüestionat, però hagi dit, home, primer els, primer els de casa, mm, no? Primer correcte. Els... La gent que té necessitats aquí, com, com heu viscut això? Com heu surfejat per damunt d'aquests anys difícils per la cooperació internacional? Doncs, efectivament, han, han estat anys difícils. I hi ha dues maneres de respondre això. No? Una seria doncs, donant una sèrie de, de dades que efectivament eh, fan molt patent que la situació de pobresa, que viuen molts ciutadans eh, a l'Índia, per exemple, que és el que on jo treballo i el que conec, no? és realment devastadora, no? devastadora. Jo no hi dic que no hi hagi pobresa aquí. Però també hi ha molta riquesa a l'Índia. Índia. També hi ha molta riquesa, cosa que encara fa més greu. A més, Índia no és un país pobre, és un país molt ric, cosa que encara fa més greu no? I, i val la pena denunciar el que no s'està no complint. No? Però tornant a la, a la resposta d'abans, l'altra manera de respondre això és que ja està molt bé. Si algú prefereix eh, recolzar una entitat que treballa aquí, és fantàstic, no? Com comentava abans, no... Per recolzar algú, per ajudar un company de planeta, afortunadament, no hi ha fronteres, no? Uh -huh. eh, hem de dir que, que en Jaume no, no para d'escriure, això també s'ha de dir, no? L'escriptura i el periodisme no, no els has deixat aparcats. Ahir va ser a Girona, Eh, per fer una conferència titulada de l'escriptura com a compromís social, i una xerrada on vas vincular l'escriptura amb el compromís social i solidari. I des del dos, 2005, any en què fundes Sonrises de Bombay, no has deixat d'escriure, La costurera de Daca, El poder dels somriures, Somriures de Bombay, El viatge que va canviar el meu destí, la novel·la La cançó de la concubina, Ets coautó de Bombay, Más allá de las sonrises, i en llibre de contes infantils, Diez cuentos, eh, Diez sonrises unidó. No sé si, si si tens molt de temps a Bombay per escriure. Doncs, precisament els darrers 3 anys no he pogut escriure res precisament per això, perquè no tinc temps. Son ja és un equip de de quasi 100 persones eh treballant eh índies, la gran majoria, uh -huh. treballant dia a dia, treballant amb la comunitat i i lògicament gestionar eh una organització així, tenir un equilibri sempre, no? Uh -huh. és oficina, terreny, i gestions com aquesta mateixa que estic fent ara mateix. I tornar. Uh, més informació de Sonrises de Mobile a la vostra plana web, Exacte. que per cert, un espector ens demanava que també tinguéssiu versió en català, perquè em sembla que n'hi ha en espanyol, no sé si en gallec, estem, com, com moltes organitzacions i moltes empreses, que estem treballant en la nova web. Molt bé. <laughs> doncs esperem que que aquesta reivindicació també també sigui. Gràcies. Moltes gràcies, Jaume, gràcies pel teu esforç i pel teu temps, que gràcies. vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a Bombay i per la feina que fas. Gràcies. Deixa'm que, que vagi, eh, acabar de comentar també amb la Lola Garcia, amb l'Ester Vives,